Caiguda moderada en la destrucció d'ocupació a les Terres de l'Ebre. Durant el quart trimestre del 2013, el nombre d'afiliats a la Seguretat Social va caure un 2,3% respecte al mateix període de l'any 2012, la millor xifra dels últims 4 anys. Segons dades de la Càtedra d'Economia Local de la Universitat Rovira i Virgili, les Terres de l'Ebre continuen sent un territori endarrerit de Catalunya, però podrien començar a generar ocupació a partir del segon trimestre d'enguany. A Catalunya esperem que ja en aquest primer trimestre, com fins i tot avancen dades d'atur registrat el mes de febrer, esperem que Catalunya ja estigui en un procés de creació de neta d'ocupació el primer trimestre i Terres de l'Ebre va endarrerida, crec que en un trimestre. En aquest sentit estem encara en un procés d'endarreriment que sobretot es deu a la gran buf del sector de la construcció de Terres de l'Ebre que encara l'estem patint en els números. Per municipis destaquen les bones xifres d'afiliats a la Seguretat Social en localitats com Alcanar o Ulldecona, que han crescut fins al 7% respecte al quart trimestre del 2012. Ulldecona ja venia registrant augments i òbviament es confirma amb aquesta empenta que està tenint en termes d'ocupació i ara s'ha afegit Alcanar després de l'ocupació de l'ocupació industrial arran dels nous contractes via la central Cemex i per tant diguem-ne són dinàmiques positives. Tortosa lidera la caiguda interanual en afiliats a la Seguretat Social amb un 7,2 a causa de la forta davallada del comerç.